Que tot seguit volem parlar de menjar saludable i ho farem des de l'espai Cuinar Sa, on s'han proposat mostrar que menjar de manera més saludable pot ser també tot un divertiment. La nostra companya Maria Margalef, de Televisió de Girona, ha anat allà per aprendre també com millorar la nostra dieta. Matías, explica'ns què hi podem trobar aquí, en aquest espai de Cuinar Sa. Doncs aquí fem tallers de cuina, vol dir que hi ha tallers per grups, tallers personalitzats, per gent que tenen problemes de salut, i així venen aquí amb preguntes, no coneixen tots els productes, l'han comprat una cosa a casa i no saben utilitzar, i aquí fem, aquí posem en pràctica tot això. Vull dir que no són tallers on mostro jo com es cuina, no, cuinen la gent. A més, Matías, deies, no, que ofereixes aquests tallers personalitzats per gent que té malalties o intolerància. Realment l'alimentació té tant de poder en nosaltres? Sí, sí, sí. Doncs és un gran part nosaltres que mengem fa la construcció del nostre cos. Vol dir que això que menges tu són cèl·lules, són coses de tu el pròxim dia. Vol dir, si menges coses que no són bé per la salut, i aquí fem cuina macrobiòtica, doncs si no són equilibrats energèticament, tindràs problemes amb un o l'altre òrgan a la llarg de la teva vida. Avui, aprofitant que estem aquí, que impartiràs un d'aquests tallers, tenim aquí alguns tipus d'aliments. Si ens en pots fer 5 cèntims d'algun, alguns així més destacats d'aquesta cuina? A la primera fila, clar, els cereals integrals, l'arròs integral, un cereal que va molt bé és el mill, quinoa, polenta, ordi, tot això són fàcils a cuinar. La gent pensa que és complicat. 2 volumen d'aigua, una mica de sal, quan vull, uns minuts, depèn del cereal, ja està fet. Jo faig els meus tallers en aquesta manera, que jo tinc aquí unes propostes. Això són els ingredients que n'hi ha. Doncs la gent venen i parlem els primers 5 minuts què podem fer amb això, perquè jo vull veure a quin nivell són la gent. Jo no vull dir, bueno, fem això, punto pilota, i algú dir, hosti, jo sé fer això, no. Interactuem primer i fem una mena de programació del taller. I després, clar, jo encara no tinc les receptes preparades, la gent se concentra en com es fan les coses i després jo envio les receptes per e-mail demà, perquè jo sé què hem fet, finalment. Doncs això ho trobo molt millor que tenir un programa ja fet. Doncs Ivan, perdona, et veig aquí molt enfeinat. Explica'ns una mica per què t'has apuntat a aquest taller i com has conegut els tallers i en Matías. Doncs realment m'he apuntat a aquest taller per descobrir, doncs, diferents formes de cuinar i de cuidar-se el cos. I és el primer cop que vens? He vingut ja amb un curs de cuina, vale? Aquest és el segon dia que vinc, i realment, bueno, podria dir que estic molt satisfet. I ara mateix aquí esteu com tallant les verdures, no? A tu què t'ha tocat fer? Doncs a mi m'ha costat tallar el porro. Val? Estem aprenent també, vull dir, inclús no només el tipus de cuina i ingredients que hem d'utilitzar, sinó també les formes com d'utilitzar-lo a nivell de seguretat i detalls. Doncs ja sabeu, si voleu canviar els vostres hàbits i cuinar de forma més ràpida i saludable, els tallers que ofereix aquí en Matías a l'espai Cuinassa són una bona manera per començar.